Es tracta de corresponsabilitzar-nos en la cura de la nostra ciutat. Tots els veïns i veïnes, tots els nostres visitants, han de ser conscients que l'espai urbà és la casa de totes i tots. La ciutat, el barri, és la casa de totes i tots. I, per tant, allò que no fem dins de casa no ho devem fer fora de la nostra casa. Es tracta de que si estimem València, que si la considerem la nostra casa, hem de mantenir-la cuidada i neta. Però sí que hi ha una progressió en els últims anys a disminuir la quantitat d'excrements que es detecten en via pública i este és un resultat directe de les polítiques de millora de l'espai públic i de l'increment pressupostari de neteja en l'espai públic.